barreja entre tècnica i capitalisme així una mica desfalmada. Per tant, és possible que estem més enfadats fins i tot en la qüestió. Però el tema és la tècnica, és la tecnologia i els desficis que ens està fent o que ens està generant com a civilització. Heu respost a l'hora d'entrar aquí una gran pregunta que els grans experts de la qüestió es fan avui en dia, ja siguin sociòlegs, historiadors, el que sigui, si la tenim a les nostres mans. Si la criatura no se'ns ha disparat completament fora del nostre control, a la criatura de la tècnica. A Occident, la tècnica està encarnada amb la idea del foc que Prometeu roba als déus per entregar-lo als humans. I amb aquest foc com a idea de la tècnica comencem filosofia paradigmes. Moltes gràcies. Car quan els déus i els homes es disposaven a separar-se, a Mècone, ell llavors trossejà un gran bou i el presentà amb ànim amatent, volent enganyar la ment de Zeus. En un cantó va posar les carns i les entranyes lluents de greix dins la pell, amagades dins l'estómac del bou. I en l'altre va disposar els blancs ossos del bou, ben arreglats amb ar astuciosa, recoberts de greix lluent. Llavors va adreçar-se-li al pare dels homes i dels déus. Fill de Jàpet, el més il·lustre de tots els sobirans, amic meu, que poc equitativament que has dividit les parts. Així parla amb sarcasme, Zeus, de designis eterns. Li respongué al seu torn Prometeu de ment tortuosa, amb un lleu somriure, sense oblidar la seva art enganyosa. Zeus, el més gloriós, el més gran dels déus sempiterns, tria d'aquestes la part que dins el pit et mani el teu desig, va dir amb pensament fal·laç. Però Zeus, de designis eterns, va conèixer, no pas va ignorar en l'engany. Tanmateix, meditava en la seva ànima dissorts per als homes mortals que havien també de complir-se. Amb ambdues mans, prengué el greix blanquinós. Les seves entranyes s'ompliren de còlera i el fel va arribar-li al cor quan va veure els ossos blancs del bou a causa de l'art enganyosa. Des de llavors, a la terra, les races dels homes cremen per als immortals ossos blancs damunt els altars flairosos. Amb gran indignació va adreçar-se-li Zeus, a qui aplega els núvols. Fill de Jàpet, tu que saps més que tots, amic meu, ni per un instant has oblidat la teva art enganyosa. Així parlant, colorit Zeus de designis eterns. A partir de llavors, sempre recordant-se de l'engany, no donava a esfreixes la cremor del foc infatigable per als homes moridors que habiten la terra. Emperò, noble fill de Jàpet, l'enganya fu tant la resplendor del foc, visible de lluny, dins el buit d'una canyaferla. Zeus, el qui braola en altura, va sentir una mossegada dins l'ànima i el seu cor s'airà quan va veure entre els humans la resplendor del foc visible de lluny. Avui que parlarem de xips, d'algoritmes i de coses, jo he volgut llegir el trosset sencer del mite de Prometeu, tal com el tenim a la versió, o una de les versions més antigues, hi ha moltíssimes versions del mite de Prometeu. La versió que ha llegit la Rosana és la versió de la Teogonia de Hesíode.
I és una versió una mica estranya. Prometeu, que és el de ment tortuosa, o sigui, Prometeu sou tots aquells que sempre esteu pensant, us esteu adelantant les coses, O sigui, Prometeu, el de ment tortuosa, Prometeu vol dir aquell que pensa, aquell que s'avança en el pensament. Té la dicotomia del seu germà, que és Epimeteu, que ho comentarem més endavant. El mite del foc com a tècnica, o a símbol de la tècnica dels humans, té a veure amb què Prometeu ha enganyat Zeus. I té a veure amb l'estructura, perquè sabeu que més o menys a la majoria de civilitzacions ancestrals el ritual és l'acció i el mite explica el ritual. O sigui, hi ha com una correlació bastant estreta entre el relat, que és el mite, i l'acció, que és el ritual. Els sacrificis a Grècia, quan deien sacrifiquem un bou al déu que sigui, funcionaven d'aquesta manera. És a dir, sabem que funcionaven que hi havia com dos parts de l'animal. A l'animal se li treien les entranyes i es construïa amb els ossos de l'animal i tapant amb la pell una mena de representació simbòlica de l'animal que era el que es cremava al déu. Es cremava al déu. Una mena de... Sí, era una cosa molt estranya, que representava l'animal, els ossos de l'animal buidats de les entranyes, i les entranyes les menjaven els humans. Quin és el problema? Aquest és un engany primer que li fa Prometeu a Zeus. O sigui, hi ha un primer engany previ al rogatori del foc, que té a veure amb, perquè a més Prometeu és aquest, és tortuós, sempre està planificant. I enganya a Zeus amb aquesta mena de construcció que després explica per què els humans mengen la carn. Però en aquesta construcció del primer mite, la carn que es mengen, les entranyes del bou o de l'animal que sigui que es mengen els humans, havia de ser crua. Perquè el que es crema són els ossos, envoltats de la pell d'un animal que està buit per dins. És com una mena d'artifici que s'entrega als déus. Clar, sabent això és pel que els humans, en aquesta primera enganyifa de Prometeu, que podríem dir, els humans són com els animals, que els animals no cuinen el menjar, se la mengen crua. Els animals que mengen carn, clar, els animals carnívors mengen la carn crua. I els humans estaven condemnats a menjar les entranyes dels sacrificis de carn com a carn crua. Prometeu, veient això, en la versió de Hesíode, roba el foc. Roba el foc perquè no només cremi la part que es porten els déus, sinó que els humans puguin cuinar les entranyes que es mengen dels animals. Zeus s'entera de la trampa i aleshores agafa una emprenyada molt gran i castigarà a Prometeu. La versió que presenta Plató del mateix mite, és la versió del Protàgores, el diàleg que es diu Protàgores, és molt clàssica en el sentit d'adoptar la forma de conflicte entre germans. Se li encarrega als germans Epimeteu i Prometeu que creïn totes les espècies animals. I Epimeteu, que contrastant amb Prometeu, és el que pensa després. Epimeteu és el que pensa després. Després de què? Després de que hagi passat. O sigui, és el que no preveu. Prometeu és el que preveu i Epimeteu és el que viu i li passen coses i després actua. Això és la parella de germans, parece una dels germans còmics, Epimeteu i Epimeteu, Stan Laurel i Oliver Hardy, no? Però tenim el Prometeu, que és el que entalana perquè la seva ment no para, està a la nit i la seva ment no pot, el motorcito del cap no pot parar, sempre està pensant, sempre està preveient, i Epimeteu com la figura del que va vivint i es va trobant les coses. Epimeteu, que és el que pensa després, clar, ja es nota que es pensa després, demana a Prometeu que sigui el que li deixi crear les espècies. I que Prometeu, per tant, ja comencem malament. O sigui, el que pensa després ho farà. I Prometeu, que és el que pensa abans, serà el que ho revisarà després. Aquest és el pla. Sembla un acudit de Gila, però és així. I aleshores Epimeteu distribueix entre tots els animals les capacitats. Hi ha el famós relat, els que han de ser menjats pels lleons, que tinguin 10 cries per part, els lleons tindran poques cries, però tindran urpes per poder menjar, etc. És a dir, hi ha una distribució equilibrada de les espècies a la naturalesa. Però el germà deixa a l'humà, diu el mite de Plató, nu, descalç,
sense jaç i desarmat. La tesi antropològica, que la trobem jo crec a totes les civilitzacions, és que l'ésser humà no encaixa bé amb el seu entorn. Hi ha un desencaix. Per tant, l'harmonia, que no és impossible, requereix, és a dir, l'encaix de l'ésser humà en l'entorn requereix d'alguna manera una acció humana. No està donada per avançat. L'ésser humà no és una peça en equilibri en la resta, sinó que nu, descalç, sense jaç i desarmat, ha de fer front a la naturalesa. Per tant, Prometeu, davant, vull dir que ja ha començat malament tot, perquè el que pensa després ho ha fet abans i el que pensa abans ho ha revisat i s'ha donat compte del merder, Prometeu decidirà robar el foc de l'obrador d'Hefest, ens diu. I aquí Plató introdueix un matís molt interessant en el mite. Plató diu que no pot arribar a robar la política. Roba el foc, roba la tècnica, que li permetrà superar la situació de nu, descalç, sense jaç i desarmat. Però la política està guardada per Zeus. Per tant, en la versió platònica del mite, els humans tenen tècnica però no tenen política. La política s'ha de construir. És la política el que caldrà construir perquè la tècnica ja la tenim, la intel·ligència amb els objectes, la intel·ligència per fer polees, la intel·ligència per fer màquines, que ens facin la vida més fàcil, els humans la tenen de sortida. La tenen de sortida perquè Prometeu ha comès un delicte contra els déus, contra el pare, contra Zeus. Per tant, la política s'ha de construir. El mite, a la versió de Plató, l'està explicant un senyor que es diu Protàgores. Protàgores, literalment, vol dir el primer de l'àgora. Protàgores és això, el senyor que millor s'explica, que està venent els seus cursos de promoció per a Atenes, que són cursets de parlar en públic, fer amics i ser cada dia més popular. I els ven molt cars, aquests cursos. I aleshores diu que no tenim política, però s'ha de construir, jo us ensenyaré com es construeix la política. Per això és important que el mite, en la versió platònica, estigui embocada al Protàgores. La política, què us he de dir? Què us he de dir? Aldama, Begoña... Això no ara és el nom de política, però és igual. La política porta segles essent un problema pel gènere humà. La política porta segles essent un problema pel gènere humà. La tècnica no. La tècnica, per la filosofia, ara estic parlant perquè els que li donen... No hi ha grans textos molt antics sobre la tècnica. L'arquitectura de Vitruvi ja classifica les màquines, però fa una classificació taxonòmica. La tècnica és la nostra naturalesa. Nosaltres tenim una naturalesa que ens permet encaixar en la naturalesa, i és una naturalesa particular. Ara, la política sí que ha sigut un problema dels que Maquiavel, Hobbes, els moderns, els medievals, hi ha segles i segles discutint la qüestió del gènere humà. No en trobareu massa soroll sobre la tècnica de la història del pensament occidental, però sobre la política tenim tones i biblioteques de pàgines. El primer gran escarafall significatiu sobre la qüestió de la tècnica arriba molt tard per tant, quan alguna cosa no va bien con la criatura. És a dir, quan la tècnica moderna, en una fase molt tardana, ja comença a no ser l'eina que ens permetia adaptar-nos a un medi, sinó que es desmadra i el mite de Bruix, etc. De Bruixot. I el primer pensador gran que posa l'èmfasis en la qüestió de la tècnica, i volia contrastar això amb la qüestió de la política, és Heidegger. A un text molt tardà, 1954, un text cèlebre que es diu La qüestió envers la tècnica. Hi ha traducció catalana de Manuel Carbonell. El text comença dient quina és la manera errònia de pensar la tècnica. Per què ara la tècnica ens genera problemes, però no tenim la manera de començar a pensar correctament quina és la nostra relació amb la tècnica? Primera, perquè la tècnica es pensa des de la tradició que mai havia posat en el cor dels problemes filosòfics a la tècnica, perquè la tècnica no era el problema de la humanitat fins, com deia, el problema de la humanitat ha estat sempre la política i la guerra. Perquè la política, segons el famós aforisme de von Clausewitz,
entre la política i la guerra hi ha una continuïtat. És a dir, la política és la manera de fer la guerra per altres mitjans. I després aquest aforisme es pot invertir. La tesi important és que entre guerra i política hi ha una continuïtat. D'això els humans porten escrivint durant segles. La tècnica és, com deia, un problema més jove. I com s'ha pensat la tècnica? Diu Heidegger des de dos esquemes. Segons el model medis fins, és a dir, la tècnica és un medi per un fi. La ciència dels fins ha de ser o l'ètica o la política. Quan aquests fins són compartits, ha de ser la política. Quan els fins són individuals, aleshores és l'ètica, bàsicament. Però el model de pensar la tècnica era el model de vincular fins medis amb fins. Això és per això. L'objectiu és aquest. I després la segona manera és que la tècnica era un fer de l'home, que això ja és amb el mite de Prometeu, no? És a dir, des de l'esfera de l'antropologia. Els animals fan el que fan i els humans el que fan és tècnica, és a dir, produir objectes tècnics que, a diferència dels animals que s'adapten al seu medi, fan que el medi s'adapti a les nostres necessitats, és a dir, inverteixen a través de la creació d'objectes tècnics. Per tant, és un fer de l'home, és una producció humana. El conjunt correcte en el que pensar la tècnica és l'antropologia. Amb dues respostes errònies, segons Heidegger, condueixen al mateix. L'essència de la tècnica és a les nostres mans. Nosaltres decidim, nosaltres connectem medis i fins, fem coses per obtenir uns fins, i això és l'activitat. El vincle entre les dues concepcions seria aquesta. En el fons, la resposta que trobareu, i a més, me juego un cubata, és igual, o sigui, m'aposto amb vosaltres el que vulgueu. En el 80% de debats sobre els perills de la tecnologia sempre apareix un expert, ara és un expert, un doctor en tècnica, en tecnologia, que sempre dirà això. La tècnica no és ni bona ni dolenta. Depèn del que nosaltres fem amb ella. I aleshores tots, molt bé, ara ho he entès. No és ni bona ni dolenta. Depèn del que fem amb ella. Vull dir, què fem amb ella? És com la resposta còmoda, la resposta de comodí, que encaixa sempre en aquest esquema que Heidegger està criticant. Heidegger anomena això la representació instrumental i antropològica. I aquesta representació instrumental i antropològica, segons Heidegger, és totalment errònia. Citaré un petit fragment que ens ubica per què aquesta resposta en la qual tothom pot anar a dormir tranquil. Perquè quan apareix el tècnic que ens diu no és ni bona ni dolenta, depèn de com nosaltres la utilitzem, ja tots ens quedem tranquils i anem a dormir tranquils. Perquè té aquest efecte narcòtic, fins i tot, aquesta resposta de suplement dominical del diari. Fins i tot són com titulars, és estructura de titular. La IA serà dolenta o bona en funció del que fem amb ella. No? I a tot, sigui quina sigui la tècnica disfuncional, per moltes disfuncions que ja ens estigui generant, aquesta resposta ens dona com una mena de calma. No? Depèn de... Està a les nostres mans, depèn del que fem, encara estem a temps d'arreglar-ho. Contra aquesta qüestió es podria argumentar, ara continuaré com Heidegger creu que això no va enlloc, és a dir, que és la manera errònia de pensar la tècnica. La tècnica no és això, la tècnica no és una cosa que pensi medis en fins i que depèn de si són bons, no va per aquí, és una manera errònia de pensar la tècnica aquesta. Cito el soliloqui sobre futurologia, que té molta gràcia que li digui soliloqui perquè és un diàleg entre dos, de Hans Blumenberg, que és un intèrpret de Heidegger. El soliloqui diu així: no hem de fer tot allò que podem fer. L'altre respon: no devem fer-ho. I diu: però ho farem. I per què? Perquè no suportem el més mínim dubte sobre si realment podem fer-ho. Si el soliloqui sobre futurologia no va malament encaminat, tot el que puguem fer ho farem. I això vol dir tot. Drets humans, codis morals, nens a la carta... Si podem fer-ho, ho farem. Per què? No per una cosa molt especial de benestar humà, no? Perquè
Bueno, el que s'havia criticat durant tota l'edat mitjana, la vana curiositat, la curiositat vana. És a dir, no suportaríem el dubte sobre si realment hauríem aconseguit fer-ho. I això, de moment, va guanyar el soliloqui sobre futurologia de Blumenberg. Perquè no pensàvem que, a principi es podria pensar que es podria optimitzar un camp de concentració en el qual l'estalvi energètic de la destrucció de pobles sencers i d'ètnies senceres estigués perfectament calculada de manera que fins i tot el greix de la carn dels jueus es pogués fer segur. Es podia fer això, però no hem de fer tot el que podem fer, doncs s'ha fet. Això, per un exemple, Per tant, entre la interpretació de la tècnica del soliloqui de Blumenberg i la interpretació instrumental i antropològica, Heidegger diu que la correcta, Heidegger no dialogava amb Blumenberg, és posterior, però ell veu alguna cosa, ell capta alguna cosa del tipus de que això ja no està a les nostres mans. Perquè no depèn de lligar amb un pensament mitjans i fins. I no depèn tampoc de com actuem considerant què és un bon ús o què és un mal ús. L'arrel de la qüestió de la tecnologia és molt més profunda. Ningú de vosaltres decidirà en un Parlament políticament les polítiques de la intel·ligència artificial. Ja ens estan dient, això no té marxa enrere. Perquè a més són estructures de comunicació periodística. Això no té marxa enrere, i aleshores, què, si no té marxa enrere, millor que faci un curset per posar-me al dia ràpid. Vale? Aleshores, tenim un problema amb la manera de pensar la tècnica i Heidegger el té. La definició de que l'estructura, i aquí començo a indicar una mica per on aniran el pensament dels nous pensadors de la tècnica com Jung Hui, que us ho parlarem aviat. La interpretació antropològica i instrumental de la tècnica, segons Heidegger, és errònia perquè pensa la tècnica en una estructura històrica lineal. És a dir, hi ha un molí de vent i ara tenim hidroelèctriques. Aleshores, és molt més simple el molí de vent, no? I aleshores tu vas complicant el molí de vent o un molí hidràulic, poses al costat d'un rierol, quan passa fa moure les pales i aleshores el molí, molt blanc i ja està. No? I aleshores tu ho compares amb una central hidroelèctrica i resulta que l'únic que ha augmentat és la complexitat. Això és la manera lineal de pensar la tècnica històrica. És a dir, cada vegada hi ha com més peces. No? Sí que hi ha uns salts perquè li incorpores informàtica i aleshores els sistemes van sols i no necessiten d'un humà que el controli. Però és igual, és complexitat. És un augment en la complexitat històricament pensada de manera lineal. Sí? I Heidegger creu que això és un error gravíssim. La tècnica no pot ser pensada simplement en un model lineal de coses que es van complicant, que cada vegada són més complicades. No? Els grecs, que és a on remet Heidegger per entendre l'essència de la tècnica, van pensar allò tècnic com un dels modes de passar de lo que no és a lo que és. O sigui, tots estem en una mena de festival dinàmic, tremendament complex, de coses que no són i passen a l'ésser i coses que són i passen a l'ésser. Naixements i morts. Això és el mateix concepte de la physis. Physis, en grec, vol dir la naturalesa, vol dir el que neix, que la etimologia llatina està molt més clara perquè és natura i es veu que té a veure amb un vincle amb la qüestió del naixement. El que és per natura és el festival de coses que no són i passen a ser i coses que són i passen a no ser. Un dels dos modes de passar del no ser al ser és la tècnica. Perquè jo havia pensat un quadre que no era, m'he posat a fer-lo i ara el quadre és. És diferent el mode en el qual el quadre no era i ara ha posat a ser, al mode en el qual jo fa 80 anys no existia i ara estic per aquí. És diferent. Però formen part de la mateixa arrel, que és sortir d'allò ocult. És a dir, passar del no ser al ser i del ser al no ser. La tècnica, per tant, els grecs la pensaven com un mode. Quina és la diferència entre el mode de ser natural, ara direm natural, però amb pinces, perquè insisteixo que no hi ha naturalesa en aquest sentit. El que hi ha és passar del no ser al ser i del ser al no ser. Sí? I la naturalesa és un d'aquests modes, un. I després hi ha un altre que és, això,
les obres d'art, les cases, no creixen dels arbres. No. Aleshores, el mode de ser del naixement d'animals i els cicles naturals, el constant fastí de coses que apareixen des del seu previ no ser al ser, rep el nom de natura, ser per natura. I l'altre mode és la poiesis. En la poiesis, que vol dir, els llatins traduiran poiesis per producció, però ducere, portar al davant el que abans no era, l'estàtua, el quadre, la casa, els entorns, els objectes, la modificació de l'humà per la naturalesa. En la poiesi l'humà té una participació. És a dir, en els objectes tècnics, si els humans no participen, allò no passarà del mode de ser del no ser al mode de ser del ser. Sempre quedarà com una idea en una ment humana, però no passarà a efectuar-se. Sí? No passarà a efectuar-se. I pels grecs, l'humà aprofita l'ocasió, matèria i forma, per portar davant, producere, allò que en ell ha d'intervenir. Allò que l'ésser humà ha d'intervenir perquè arribi del no ser al ser. Els dos models, el de la naturalesa i el de produir, són dos modes en què les coses ens apareixen, passen a ser davant. Sí? I en els grecs aprofitem l'ocasió que la naturalesa ens dona per portar una cosa del seu no ser al seu ser. Heidegger ho explica amb l'exemple del molí de vent. Tenim un molí de vent. I el molí d'aigua, però no el molí hidràulic que quadra millor. I el molí hidràulic, doncs això que deia, ha d'haver-hi aigua. Si l'aigua s'asseca, jo he d'esperar que l'aigua ocasioni, em produeixi l'ocasió de que jo pugui desenvolupar el moldre del gra. Sí? Això Heidegger ho anomena ocasionar. Aprofitar l'ocasió. Nosaltres aprofitem l'ocasió de la naturalesa. Això és el poiesis en el sentit grec. Hi ha un tall que té molt a veure amb la qüestió de la unitat que he dit que hi ha entre aquests dos modes de sortir de l'ocult. Hi ha dos modes, el mode natural i el mode de producció, podríem dir, no? El mode humà. Tècnic, diríem, el mode tècnic. Però els dos són dos modes del mateix, que és sortir de l'ocult. Sí? La modernitat, i amb la modernitat jo he de dir la física moderna, Galileu, produeix un tall en aquests dos modes. Perquè la tècnica deixa de ser pensada des de l'ocasionar per ser pensada des del provocar. Sí? Fixeu-vos que per produir, per poietitzar, per crear un objecte o per aprofitar, jo necessito esperar a guardar l'ocasió. I si em dormo, malament, O sigui, he d'estar a guait, O sigui, no estem dient que una tècnica que espera la natura, no, he d'estar atent a que l'ocasió sigui propícia. Però això implica un esperar de la naturalesa. El mode de la provocació, Heidegger ho diu literalment d'una manera molt clara, és que és el riu el que està posat al costat de la central hidroelèctrica i no al revés. I, de fet, desviarem el curs del riu, si cal, per acostar-lo més a la central hidroelèctrica. Això és la provocació. Jo provoco. Per tant, això implica que la cosa, en aquest cas el riu, ha de ser pensada com a què? Com una existència. Però en el sentit de les existències que tenim en els supermercats. Quan en el catàleg diu, no me quedan existències. És aquest el sentit de la paraula alemanya és Bestand. Els anglosaxons, que són insuperables amb això, ho han traduït molt bé per stocks. El riu és un stock. Stock de què? De possibilitat de produir. Què? Produir què? Electricitat. Sí? Per tant, això implica pensar el que els vells marxistes deien la naturalesa com a mercaderia. Sí? Com a stock. I amb això se li ha donat absolutament la volta al mode com pensem la tècnica. Això supera absolutament una qüestió del tipus no és ni bo ni dolent, depèn del com nosaltres, perquè ja la tècnica és rebuda des de que la donació de les coses ens apareix des del mode de la provocació. L'estructura d'existències en la que ens movem nosaltres avui en dia, i penseu en expressions que per nosaltres són absolutament naturals, com
recursos humans. És a dir, és que els humans també som existències. Els humans també podem ser pensats com a recursos i, per tant, com a estocs. I un empresari necessita tenir uns estocs de què? De treballadors, en aquest cas, que funcionin com a recursos per allò, aquells objectius que hi vol. A l'estructura de totes aquestes existències, Heidegger l'anomena estructura d'emplaçament. L'ésser ha passat a ser una estructura d'emplaçament. El que explica l'univers còsmic dels grecs, una nostàlgia, en el nostre moment, és el model dels reponedors del supermercat. No tenim existències. El reponedor què fa? És tan important el reponedor com el que està pensant tota la producció. Quan no queda, posa noves. Posa noves existències. Els treballadors poden ser pensats així. Totes les peces del sistema són estructura d'emplaçament, que en alemany es tradueix amb el concepte de Gestell. Gestell és exactament això, estructura d'emplaçament. L'estructura d'emplaçament és capaç fins i tot de pensar els propis pensaments com estocs. La intel·ligència artificial es correspon amb la tasca de pensar els pensaments com estocs calculables a través de l'algoritmització del pensament. És algú encara tan innocent com per pensar que això és encara a les nostres mans? Amb quants gigas i cap al teu dolor? Dura més l'amor en HTML? Adores cada píxel de la seva pell i no et respon als mails? Posa't el filtre anti-spam. Et queda jugar al solitari? Clica en botó dret del ratolí, shutdown. Per què no? Voleu desar els canvis? Cancel·lar. Voleu desar els canvis efectuats al document 1? Creu, serà millor. Hi haurà cerca avançada. Un enllaç nou. Fletxada en PDF. Mirada a GIF o JPG. Sentiments de vareta màgica i tampó de clona. Il·lusió de crear carpeta nova o de fitxer i imprimir. I tenir un missatge sense llegir. Ok, start. Poesia és pendrive. Memòria viva del sentit. Estimar. Malgrat els virus, sense tarifa plana i wifi del veí. Bé, després d'haver escoltat el Joan sobre com ens ha plantejat aquesta qüestió de la tecnologia o la tècnica, a mi m'agradaria parlar d'un filòsof contemporani que es diu Yuc Hui, que reprèn precisament aquesta qüestió de la tecnologia en el punt en què el deixa Heidegger, i és que Heidegger planteja molt bé la seva crítica, diguéssim, a aquesta qüestió de la tecnologia, no? De com la ciència moderna ha convertit la natura en un estoc, però també s'ha de dir que la seva, diguéssim, esperança en que hi hagi algun canvi acaba en una qüestió religiosa. A Heidegger hi ha una entrevista molt famosa en la qual diu que només un Déu podrà salvar-nos. I davant d'aquesta qüestió, Yuc Hui li reconeix a Heidegger que Heidegger ha presentat la qüestió de la tecnologia moderna de tal manera que no la presenta com un universal antropològic. És a dir, ell podria haver presentat aquesta qüestió de la tecné grega i del Gestell a partir de Galileu com si tota la humanitat hagués de seguir aquesta mena de camí, i Heidegger no utilitza mai el concepte d'universal, sinó que diu que el que ha passat és que la ciència moderna i la tecnologia han esdevingut planetàries, no universals sinó planetàries, perquè, diguéssim, la tecnologia s'ha tornat una qüestió internacional. I
Diguéssim que Yuhui li dona la raó a Heidegger en aquesta crítica a la tecnologia moderna, però el que ell planteja, amb una mica més d'optimisme, és que potser, si fem un pas enrere i mirem quin tipus de tecnologia hi havia abans d'aquesta internalització de la tecnologia en tots els països, que esdevingui planetària, podem trobar alguna mena de futurs alternatius, no? Heidegger deia que la ciència moderna no pensava, que la tecnologia no pensava, sinó que simplement calculava, no? La ciència no pensa, és la filosofia la que pensa, i aquest és el gran problema, no? Però la qüestió que li planteja Juckhui a Heidegger és: i si hi havia essències alternatives de la tècnica abans de que aquesta esdevingués planetària? És a dir, Heidegger analitza molt bé com els grecs comprenían la tecnologia i com, diguéssim, des d'Europa això ha colonitzat a tot el planeta. Però què passa amb tecnologies mil·lenàries que provenen d'altres maneres d'entendre el món, com podrien ser la Índia, la Xina, els maies, els inques, els maputxes? Potser no existeix una única essència de la tècnica. Aquesta presentació de la tècnica com quelcom neutre que està en les nostres mans amaga, de fet, diguéssim, un sistema molt concret, que és el capitalisme. I el que planteja Juckhui és: i si mirem un pas enrere, trobaria aquesta mateixa essència, aquesta necessitat en les altres cultures? Juckhui és un filòsof xinès i parteix de plantejar justament la pregunta per la tècnica, però a Xina, no? És a dir, com seria la història de la tècnica a la Xina. I se n'adona una cosa que és molt curiosa, que és que a la Xina no hi hauria un concepte anàleg a la poiesis o a la tecné, sinó que, basant-se en l'obra de Joseph Needham, que ha estat un dels grans, diguéssim, teòrics de la ciència a la Xina, se n'adona que no existien aquests conceptes, sinó que la història de la tècnica a Xina es pot explicar molt millor si partim de la dualitat que els xinesos apliquen a moltes qüestions tant epistemològiques com ontològiques, que és partir de la relació entre el que s'anomena el Qi i el Tao, que potser del Tao sí que heu escoltat més a parlar, però bàsicament els xinesos entenen que la tècnica té una dualitat, és a dir, la tècnica no és únicament poiesis, no és únicament desoculta, sinó que sempre hi ha dos conceptes que estan imbrincats. Per una banda, el Qi, que podríem traduir com a energia o gas i que ells relacionen amb l'objecte, i per l'altra, el Tao. El Tao no és l'habilitat tal com l'entenem a Occident, sinó que el Tao té a veure amb el procés o el camí i té a veure, diguéssim, amb una qüestió que és molt més cosmològica que no pas, diguéssim, el desenvolupament d'una competència. Hi ha un text clàssic xinès, que és el Zhuangzi, on jo crec que s'expressa molt bé aquesta diferència en com s'entenia la tècnica a Occident i com s'entén a Orient, no? En aquest text, i tornant a les vedelles que justament apareixien o els bous que apareixien en el mite de Prometeu, se'ns parla d'un carnisser, i ell ens diu que el carnisser ha après a tallar les vedelles seguint la seva estructura natural, que aquest carnisser no depèn únicament de l'habilitat mecànica, sinó de la intuïció i de respectar el que ells anomenen el principi del cel. Passo a llegir aquest petit fragment. Diu: mucho más espléndido que mi habilidad es el Tao. Cuando empecé a descuartizar, solo veía el buey entero. 3 años después, ya no veía el buey entero, sino partes. Ahora trabajo en él por intuición, y ya no miro con los ojos. Donde mis órganos visuales se detienen, mi intuición avanza sola. De acuerdo al principio del cielo, la naturaleza, surco las principales uniones y clavo el cuchillo en los grandes huecos. Siguiendo la estructura natural de la res, nunca corto arterias ni tendones, menos aún los grandes huesos. En aquest exemple, si ens hi fixem, el que fa que un carnisser sigui bo no està lligat a l'objecte tècnic. De fet, ells pensen que el bon carnisser és aquell que només ha d'esmolar el seu ganivet un cop a l'any. Per què? Perquè no es pensa la tècnica únicament des d'aquesta objectualitat, sinó que seria aquesta conjunció entre el cosmos, l'habilitat
i l'objecte. El concepte de tècnica, com deia, es troba d'alguna manera deslligat de l'objecte tècnic, deslligat de l'artifici, deslligat d'aquesta desocultació. Tot i que l'objecte tècnic, evidentment, té importància, el carnisser no podria desquartissar la vedella si no tingués el ganivet, no es pot buscar en Orient la perfecció en la tècnica ni a través de l'instrument ni únicament a través de l'habilitat, sinó en aquesta conjunció de l'habilitat, l'instrument i la natura. La perfecció, no, entresa des d'aquesta perspectiva, només es pot trobar a través del Tao, i sabeu que el Tao és un concepte que va molt més enllà, diguéssim, d'una qüestió purament tecnològica, perquè inclou, diguéssim, un ordre moral, un ordre còsmic, una manera d'entendre el món, una manera de fer món a través de la tècnica. Sense ara extendre'm massa en això, en aquest llibre, Hui desenvolupa la qüestió de com aquesta dualitat s'ha anat donant en la història de la tècnica xinesa i com l'entenem molt millor des d'aquesta perspectiva que no pas des de la perspectiva de la poiesis grega. Hui no pretén que tornem a, diguéssim, la visió xinesa de com hauria de ser la tècnica, sinó que utilitza, diguéssim, aquesta història per mostrar-nos que hi havia camins alternatius, i si hi havia camins alternatius també hi poden haver futurs alternatius de la tecnologia. D'aquesta manera, el concepte clau de la seva obra és el terme de cosmotècnica. Per a Yuk Hui, tota tecnologia porta, diguéssim, implantada, materialitzada, una manera d'entendre el cosmos, una manera d'entendre tant la natura com l'ordre moral, no? En aquesta qüestió de si ho podem fer, ho hem de fer, hi ha també una visió capitalista que entén el progrés, diguéssim, com una qüestió d'acceleració. Podríem dir que cosmos representa aquesta qüestió de l'ordre natural i moral, i la tècnica la forma de transformar el món. Davant d'aquesta visió, el que reivindica Hui és que actualment ens trobem un problema amb la tecnologia pel fet precisament de que sempre pensem la tècnica d'aquesta manera mecànica. Abans de que el Joan m'interrompeixi, perquè veig que s'està posant nerviós a mesura que parlo... Espera, que no acabat. Sí, jo tampoc he citat. Espera un moment. Us volia plantejar una qüestió. Jo em dedico a donar classes en un institut, en part per culpa del Joan, que va ser professor meu durant el màster, i jo havia de fer una presentació sobre Yuk Hui. Llavors jo els vaig dir als alumnes que havia de parlar sobre la tecnologia i que portava un objecte tecnològic a la motxilla al qual dedicaria aquella xerrada, aquella conferència de filosofia. La seva sorpresa, que potser per vosaltres no és tanta, és que l'objecte que jo portava i sobre el qual volia parlar era concretament aquest objecte. Jo estic segur, 100%, és un experiment que no he fet i que podria haver fet, però que potser aquí m'hagués sortit fatal, però us prometo que si l'hagués fet a l'institut hauria salit perfecta. Si jo hagués preguntat als alumnes com puc refredar l'aigua a l'estiu 10 graus, què penseu que m'havien respost? Probablement la nevera, no? L'electricitat, etc. D'acord, doncs, el que reivindica una mica Yuk Hui és que abans d'aquesta modernització, abans d'entendre la natura com estoc, la tecnologia estava arrelada, la tecnologia responia al seu entorn, mentre que ara aquesta presentació neutra de la tècnica fa que, en comptes de tenir coses com càntirs, tinguem objectes absolutament desarrelats com aquesta ampolla d'aigua. La meva mare és d'un poble que es diu Salvatierra de los Barros, de la província de Badajoz, i com el seu nom indica de los Barros és perquè hi ha una gran tradició amb el tema de fer càntirs, i allà es continua utilitzant el càntir, no? Però és molt evident, jo crec, plasmant aquests dos objectes davant vostre, que hi ha una tecnologia prèvia a aquesta manera d'entendre la natura com estoc, que estava completament arreglada, que responia a una contingència que hi havia en aquest terreny i la solucionava. No? És a dir, 10 graus sense electricitat, només amb la forma, amb la porositat. I
un objecte que està pensat únicament en termes d'eficiència. Jo no em vull ficar ara, diguéssim, aquí polemista amb el tema del plàstic, però és molt evident, no?, l'impacte que genera això i l'impacte que genera això en la nostra manera d'entendre el món. Bàsicament el que diu Yufkui és que Heidegger havia anticipat aquesta crítica a la tecnologia, però avui en dia el discurs, diguéssim, l'únic discurs que pensem és aquest discurs, el de la monotecnologia. Només hi ha una manera d'entendre la tecnologia, que és la manera occidental, la manera de l'eficiència, la manera de l'estoc. Hui no està parlant de que tornem a viure, diguéssim, d'alguna manera com vivíem fa 100 anys. Però potser allà, o fa 100 anys estic dient, i són més segles, però d'alguna manera, potser allà hi havia un camí que no es va explorar mai i que ens podria donar, diguéssim, solucions a problemes que avui en dia ens semblen irresolubles. En aquest sentit, i no sé si tinc una mica de temps. Sí. Sí? Bueno, el pingüí està... Bueno, m'està tenint coses, però... Vaig molt ràpid, vale? Us dono una anècdota. En aquest poble de la meva mare, la casa de la meva àvia, que com la majoria de cases d'aquell poble s'estan venent, té uns murs gegants amb els quals tu pots suportar l'estiu d'Extremadura, que no sé si heu estat allà a Badajoz, però és una cosa important. I quan vaig estar de vacances, va ser molt curiós perquè estava al bar parlant amb algú i em comentava, doncs la setmana passada jo havia hagut d'encendre l'aire condicionat perquè els pisos nous del poble són de totxo i no estan gens adaptats a l'entorn. A més, hi ha una altra cosa, i amb això ja acabo. Tal com s'entenia la tècnica a Grècia, és que la tecnologia el que ens ha de servir és per tal de resoldre les contingències, allò que podria ser d'una manera, no? És a dir, mitjans i fins, no? Però actualment, és aquesta la visió de la tecnologia? És a dir, la tecnologia és una qüestió mecànica que serveix per les contingències? Penseu en el concepte mateix d'algoritme. El concepte mateix d'algoritme ja no és una mecànica lineal, on si passa, passa bé, no? Sinó que ChatGPT se alimenta de tot el que s'escriu en internet cada cop. És a dir, és una causalitat que és circular, no? I ja per mi el canvi, que si el moment en què te n'adones ja no pots tornar a pensar d'una altra manera, és que clàssicament aquest càntir, no? I és la visió grega del desocultar, de la verdad, com es produeix allò orgànic, l'ésser humà organitza allò inorgànic. Jo organitzo el fang, organitzo la matèria i aconsegueixo resoldre una contingència. Vull beure aigua freda a l'estiu. Com funciona la nostra vida a dia d'avui? La tecnologia ens ha canviat completament. Ara és allò inorgànic, els algoritmes, les aplicacions, el que determina allò orgànic, el que determina si nosaltres estem fent la nostra feina, el que determina les nostres vides, no és allò orgànic organitzant l'inorgànic, sinó l'inorgànic organitzant allò orgànic. Les nostres vides. I sobre això podem discutir, si vol. Bueno, però és que el problema és que això no depèn de Grècia o de Xina. Aquest és el drama. A veure, en el moment, o sea, hemos pasado de solo un Dios puede salvarnos a el botijo del tío Telesforo para salvarnos. A veure, en el moment en què aquesta mena de budista amb túnica vermella que talla el bou, para lo que tú has dicho, ho dic. El primer año lo hacía mal. El segundo año empezaba a ver las partes. Y el tercero ya me había fusionado con el buey. 3 años, senyores. A la que calculis, simplement. I per això jo vull anar a l'arrel de que el plantejament que em sembla, que jo no veig clar almenys, no diré erroni, perquè jo no conec en profunditat. I això és el que li agraeixo al David, que sempre està llegint les últimes coses. Jo no conec a profunditat el passament de Yuhui, però el que no acabo de veure, però no ho acabo de veure jo, molt limitat, és que hi hagi una diferència a les formes de tècnica antigues.
perquè totes estan integrades. O sigui, Grècia també, la poiesis... O sigui, el problema no és una història lineal que parteix de la poiesis o una història lineal que parteix del vincle Tao-Cui. O sigui, perquè segurament entre aquestes dues no hi hauria tanta possibilitat de que arribéssim a coses comunes a través del concepte de l'educació o a través del concepte d'això. Per tant, si la història lineal d'Occident ha portat una tècnica que no era de provocació, que no era de domini, que no era de control, i ha desembocat allà, no sé què dimonis buscarem trobar en altres tradicions. Si aquestes altres tradicions eren el diàleg entre la nostra tradició i el diàleg entre les altres tradicions podia ser bastant més enriquidor i no haurien tantes diferències. El moment en el qual jo pugui gastar 10 ganivets estalviant la formació de 3 anys, has dit tu, 3 anys des que comença a tallar bé i ser un amb el bou. En el moment en què surti més econòmic, tirar 8 ganivets per un maldestre que està fent la seva feina a disgust i que no aprendrà mai i que estarà només uns mesos treballant d'allò perquè després s'anirà a fer de cambrer i serà explotat per un altre i tal. El moment en què sigui més econòmic una cosa que l'altra serà el que decidirà. I això no depèn de que definim la tècnica com a sortida de l'ocult en la poiesis. Això depèn de que com es pot deixar de veure l'ésser com estoc. I a mi em sembla que la potència del veure l'ésser com estoc és la que fa que quan nosaltres vulguem aprofundir en les arrels xineses del confucianisme, farem cursets, els vendrem com a cursos d'autoajuda i les empreses començaran a fer cursets d'aquests i a vendre botijos, però com aquest, que aquest no serà molt original, els trobarem a les Rambles al costat dels barrets mexicans, perquè els catalans porten barrets mexicans. I aleshores els botijos com aquests, sí, jo veig molta nostàlgia. És el que m'ha dit el company, com m'ha dit, está bien muy nostálgico con China. A ver si le esmenes la qüestió. No sé com ho veus. O sigui, jo estic d'acord en que, diguéssim, si parlem de la poiesis grega i, diguéssim, la visió del Tao i el Qi estaríem molt més d'acord i hi havia un diàleg que establir, el problema és quin és el nostre enemic. El nostre enemic, i ho dic així, diguéssim, de manera militant, és el discurs de la monotecnologia. Com acaba Heidegger? Com acaba aquest discurs que està en el volant Joan? En una desesperança absoluta. En el moment en el que el capitalisme decideixi que no passarà aquest moment. Per tant, jo el que estic intentant plantejar, i que crec que és el que planteja Hui, és justament hem d'intentar de buscar quines són aquestes línies de fuga, perquè si no, vull dir, a nivell tecnològic, pleguem. I el que està dient Hui és, si presentem la narrativa de que només hi ha hagut un discurs tecnològic i que el Gestel és el que ha triomfat i no tenim res a fer o ens posem a resar, que és el que ens diu Heidegger, llavors jo plego. Vull dir, la qüestió per mi és justament intentar trobar, diguéssim, aquestes qüestions. I, evidentment, podem fer la broma i dir que vendrem càntirs i tot això, però això no deixa de ser una metàfora de, diguéssim, una saviesa que existia, que funcionava, però que avui en dia no està disponible per les noves generacions. Jo no estic dient que la solució sigui que cadascú de vosaltres us posi un càntir a casa, sinó que justament, si volem mirar el futur amb uns ulls diferents, que no siguin els ulls de esto es lo que hay hasta que sea más barato, potser començar a especular, que és el que hem fet els filòsofs tota la vida, no és el camí, sinó que el camí el podem trobar en aquells que han pensat diferent. I Heidegger està concentrat en un pensament absolutament eurocèntric, és a dir, ell està pensant la història de l'ésser humà com si fos la història d'Europa. I s'ha de dir, les dones han pensat en la història, els indis han pensat en la història, els maputxes han pensat en la història. Potser, per mi, i ja et dic, potser jo sóc més jove i m'està podent. Potser no, ets major, potser, segur que no. I m'està podent una mica, no exactament la nostàlgia, justament
Huy és molt crític amb aquests discursos de volvamos al primitivismo. Però sí que explorem les alternatives, perquè si això és el que s'ha imposat, potser en el que hi havia abans hi ha un camí a recórrer. Penseu, per exemple, en els insecticides, no? Actualment una empresa pensa un insecticida per tal d'aplicar-lo globalment i contra més vengui en més països del món, millor. Abans, les plagues, cada regió concreta tenia, diguéssim, el seu remei concret. Això és el que hem perdut. Això és el que s'està carregant el planeta. Per tant, jo del que parlo és de... No sé, aquest concepte me l'estic inventant sobre la marxa, però realerrar, no? D'arrel, de tornar... Rearrelar, de real i de rearrel, a la tecnologia. Perquè per mi el problema és aquest, que si pensem tota l'estona de la tecnologia en termes d'eficiència, de quant ens costa, el que fa el capitalisme amb això, llavors el futur està clar, és a dir, ens posem a resar, que és el que ens recomana Heidegger, nos abandonamos a la cibernètica i comencem a descarregar-nos aplicacions per ser humans. Si no, potser hi ha una altra via. Sí, però perquè això fos viable, el que vull dir és que el discurs del pluralisme tecnològic sona massa bé, és massa maco. No, hem sigut molt etnocèntrics, molt occidentals, anem a veure la cultura dels maputxes, los botijos, perquè estan arrelades, allà no sé què. La tècnica és planetària, és que la tècnica és planetària. I el que jo intento problematitzar és que no funciona la dicotomia Grècia-Xina. Perquè la Grècia ancestral, com deia, podria arribar a acords amb la Xina ancestral. El problema és el tall de la modernitat, el problema és Galileu i la física matemàtica moderna al segle XV. No a les arrels històriques etnocèntriques del relat. Perquè també els grecs tenen el concepte d'eudaimonia, que està ben alineat amb el propi daimon, i aleshores quan tu estàs ben alineat amb el teu propi daimon, t'oblides del que fas. I tu ja no... Per això és la idea aquesta de la no acció, que també la trobaries. És a dir, si comencem a fer filosofia comparada en els pobles ancestrals, ens entendrem. I és interessant veure les diferències. Per exemple, sí que el pensament, però això és molt profund i no ens vull atabalar, però sí que el pensament grec està molt basat en el concepte de l'ésser, del grec, de l'ésser, i jo no tinc gens clar com fer quadrar la parella passant el no ésser a l'ésser, amb la parella Tao, que sembla més el buit, no sé què dir. I el Qui, que és l'energia, que és com les coses. Aleshores, podríem anar a veure en els textos com quadrar aquestes diferències. Això són treballs per barbuts filòlegs, vull dir, que farà cursets a universitats. Vale? O sigui, no és el tema. El tema és el tall que ve a la modernitat quan la tècnica es fa planetària, no universal, molt bé, com molt bé dit el company, es fa planetària, i aleshores, perquè em convencés el David, aquesta és la qüestió, m'hauria de convèncer que hi ha un mode xinès de treballar amb la IA diferent al mode xinès de treballar, europeu de treballar amb la IA, i sí que hi ha, però bueno, o amb el mode nord-americà de treballar amb la IA. Perquè que l'ampolla de plàstic, la dicotomia ampolla de plàstic, el botijo, com molt bé, però la qüestió és si, insisteixo, què vol dir la possibilitat oberta de no veure l'ésser com un estoc? I per tant, això ho veuríem al revés, no? Si hi hagués una diferència entre com els xinesos treballen amb la IA i com nosaltres treballem amb la IA, doncs m'ho creuria. Però jo no la veig. És a dir, quan es treballa amb l'IA, sí que n'hi ha, perquè els europeus regulen molt més, i la llei que s'ha aprovat ara fa poc de regulació de la IA a Europa és molt restrictiva, però això el que farà serà precisament en una paradoxa brutal que els europeus, colonialistes i tal, es queden enrere. Les empreses d'IA, que és el futur, estan marxant d'Europa, moltes d'elles, perquè la IA està molt regulada, perquè a Europa tenim molt escrúpol, perquè tenim humanitats i filosofies. La Xina no tenen aquests escrúpols, perquè com estan uno con el cosmos, i aleshores jo no veig aquesta diferència on s'hauria d'aplicar, que és quan ja estem als estadis més avançats. Com s'arreba la IA? On arriba la IA? No? Aquesta és la pregunta que a mi sembla que ens permetria pensar els modes diferents.
A mi em fa gràcia perquè jo sempre que plantejo qüestions de filosofia contemporània, la pregunta que em fa el Joan sempre com per picar és molt bé, David, i quina és la proposta? No? És a dir, jo entenc la crítica. Doncs avui m'agradaria una mica girar el debat, perquè el Joan el que ens està dient... No, ho dic absolutament de veritat, perquè evidentment Yuc Hui pot estar equivocat, però ens està donant, diguéssim, un camí a seguir. I això és el que jo trobo a faltar, perquè justament la crítica que fa en Yuc Hui és que si entenem, diguéssim, la tècnica, tal com l'entenem ara, no hi ha diferents silles, no hi ha diferents possibilitats de la tècnica, això el que provoca, ja ho sabem perquè ho veiem tots els dies en les notícies i en les pel·lícules. Són dos discursos oposats sobre la tècnica que els dos són falsos. Un és el de la tecnofòbia, la tecnología nos va a llevar al colapso ambiental, vamos a morir todos y, diguéssim, és inevitable. I l'altre és el de la tecnofilia. La tecnologia nos va a salvar a todos i també és inevitable. Jo crec que qualsevol que pensi una mica seriosament aquesta qüestió se n'adona que ni un discurs funciona ni l'altre tampoc. Què és el que estic jo intentant plantejar? Que davant de la desesperança, que davant d'aquesta falta de futur, poden haver camins alternatius i aquests camins alternatius no poden sortir justament de la concepció del Gestell de l'estoc, que és el que tu estàs plantejant. Jo crec que en la crítica estem d'acord. Llavors, si no hi ha una necessitat, i això és igual, no? Després debatim, però Heidegger diu literalment que no és una necessitat aquest pas de la tecné grega al concepte de Gestell, però ara ja s'ha tornat planetari. El que jo estic dient és, anem a veure què hi havia abans del Gestell, perquè potser podem generar una alternativa. Perquè si no generem una alternativa, o Dios, o el colapso, o el transhumanisme. I si em permeteu triar, cap ni una. No, em diu que hi ha una altra alternativa, que és un poema de Rosana. Poema de Rosana. Sembla la millor alternativa. Las máquinas nos roban lo que tenemos de flores y se beben el río de las almas. Mañana los barcos serán inútiles y nadie más sabrá lo que ocurre en la otra orilla. Mañana los aviones serán inútiles y no se volverá a soñar en las alturas. Los automóviles serán inútiles y olvidaremos cómo se lloraba en los caminos.